Great Smoky Mountains es un parc nacional de Estados Unidos. Está a la costa est, bastante paral·lel a la costa, paral·lel al mar, y es una zona, unas montañas muy grandes, grandes amb extensión, no amb tamaño, no amb alçada, son unas montañas tipo 1000 metros, no más que eso. Y es una zona doncs, allargada amb muchas montañas. En esta zona hi tenim ramats de vaques y de búfals. Los búfals porten allí milions d'anys, son oriunds d'allí, han estat sempre. Las vaques no son d'allà, evidentment, las vam portar els europeus y fa 200 o 300 anys com a molt que hi ha algun ramat de vaques en allà. És una zona que a més plou sovint, però de tant en tant hi ha unes tormentes també considerables. Llavors és curiós veure la reacció d'aquests animals front a les tormentes. Quan es comencen a formar la tormenta a l'Atlàntic perquè es forma sobre el mar, les vaques es comencen a neguitejar. Si la tormenta avança cap a la terra, ja les vaques comencen a anar-se'n cap a l'altre costat, cap al fons de la vall. La tormenta igualment arriba sobre les vaques, a més són tormentes que sovint porten pedra, y pedra grossa que fa mal en el llom dels animals. En el moment que cau la primera pedra sobre el llom d'una vaca, totes les vaques es posen a córrer a favor de la tormenta, intentant fugir en la mateixa direcció que la tormenta. Per tant, la tormenta va per sobre, elles van corrents igual, les acaba avançant afortunadament, però aconsegueixen maximitzar el temps que estan sota la tormenta rebent aigua i rebent pedra. Què fan els búfals en aquestes situacions, que són els que han estat allí tota la vida? Quan veuen que es forma la tormenta sobre l'Atlàntic, els búfals mengen, tempestant. Veuen que s'apropa la tormenta cap a la terra, els búfals segueixen menjant. Les vaques ja les tenim al fons de la vall, els búfals mengen. En el moment que cau una pedra sobre el llom d'un búfal, tots els búfals es posen a córrer contra la tormenta, amb la qual la creuen per sota molt més ràpidament, aconsegueixen minimitzar el temps que han estat rebent aigua i possiblement pedra. L'administració moderna és un organisme relativament nou i, per tant, doncs no del tot adaptat a l'entorn en el que estem, un entorn que, a més, per altra part, és molt canviant. I això fa que de vegades tinguem una mica una actitud de vaca, que buscant fer les coses el millor possible, de vegades allarguem els temps de resolucions, els temps de gestió, els temps d'implementació de determinades polítiques, en general el temps d'estar sota la tempesta. Busquem el sol, però correm a favor dels núvols, amb la qual ens costa molt més arribar al sol. Per això el que volem fer en aquest congrés és portar búfals, mostrar projectes estil búfal que ens minimitzin el temps que estem a sota la tempesta. I és el que farem ara amb aquests premis que donarem. Donarem reconeixement als búfals que tenim entre nosaltres. En aquest cas concret, els municipis que amb la seva actitud búfala, per dir-ho així, doncs han aconseguit córrer en la direcció adequada i sortir de la tempesta, de sota la tempesta, cosa que a més els hi permet doncs, donar uns millors serveis electrònics als seus ciutadans. Volíem comptar avui, i teníem previst comptar, amb la presència de la honorable senyora Joana Ortega, presidenta del Consorci EOC i vicepresidenta del Govern, que malauradament no ha pogut venir. Donem la benvinguda al Lluís Bertran, secretari general del Departament de Governació i Relacions Institucionals, que la substituirà. Afortunadament per tots nosaltres, la presidenta de l'EOC és força búfala. Quan li proposem idees que se surten del que és habitual, idees noves que ens treuen de la zona de confort, però que ens serveixen per fer anar endavant el país i per anar fent accions, i aquest congrés n'és un exemple d'aquest tipus d'accions, doncs ella sempre accepta i ens recolza amb tot, totalment per tirar-ho endavant. Llavors, teníem previst fer els premis i la cloenda
que per l'activitat parlamentària que hi ha hagut aquests dies, tant la inauguració com la condemna, hem hagut de canviar, hem hagut d'innovar en aquests processos, perquè hem hagut de fer la inauguració quan ja estava el Congrés en marxa, que ho feia el conseller Puig, i la cloenda l'hem avançat per facilitar, bueno, la cloenda no els premis, els hem avançat per facilitar l'estància, la presència de la vicepresidenta, però finalment no ha pogut ser i estarà doncs el Lluís Bertran en el seu lloc. Gràcies, Lluís. Molt bona tarda. Sí? Se'm sent? Bé? Molt bona tarda a tothom. Autoritats, senyors i senyores, gràcies, director. Excusar, que ja ha estat excusada doncs, la vicepresidenta, que ha sigut ara ben bé a darrera hora, fa escassament 3/4 d'hora, doncs, que ha vist que li era absolutament impossible ser aquí amb tots vostès, com tenia previst i desitjava, per unes qüestions de votació en el Parlament. En qualsevol cas, jo sí que doncs, em permeto dirigir-los les paraules que ella tenia preparada i amb això doncs, voldria iniciar la intervenció agraint a tots els organitzadors la seva feina, als ponents, les seves aportacions i a tots vostès el fet de tenir interès per l'administració electrònica i per la reforma de l'administració i haver assistit en aquest congrés. Aquest és un congrés que ha tractat temes on el Govern de la Generalitat i molt especialment el Departament de Governació hi està esmerçant molts esforços. L'objectiu de qualsevol govern és aconseguir una administració eficaç i eficient, transparent, oberta als ciutadans, que sigui un factor de progrés i no una càrrega per a la societat i que en definitiva estigui sempre al servei del ciutadà, de l'interès general i també del bé comú. Hem d'acompanyar les iniciatives empresarials i ciutadanes i no només fiscalitzar-les, com de vegades o massa sovint succeeix. És per aquest canvi d'orientació, més enfocat a l'acompanyament que al control, que durant l'any 2014 el govern ha incorporat a la seva agenda, en majúscules, la reforma de l'administració, que afecta molt especialment la Generalitat de Catalunya, però també té un efecte doncs, sobre l'administració local. Tenint en compte que l'eix transversal d'aquesta reforma de l'administració és la transparència. El Pla de Reforma de l'Administració té 9 eixos, un dels quals, el 5è, fa referència exclusivament a la millora dels processos, la simplificació administrativa, la reducció de tràmits i també l'administració electrònica. I en aquesta línia el Govern vol convertir les noves tecnologies en l'eina bàsica de prestació de serveis i de relació amb els ciutadans. Catalunya en aquesta matèria és pionera, té un lloc molt destacat a l'Estat espanyol i ha de continuar avançant. Per exemple, només posar com a dada de l'intercanvi de documents electrònics d'interoperabilitat doncs del 2014, dir que va duplicar les del 2013 i es va situar en 23 milions de documents doncs, que s'intercanviaven les diverses administracions de Catalunya i també comptem aquí els documents intercanviats entre els diversos departaments i entitats de la Generalitat. Això és eficiència, és un estalvi en diners i també un estalvi en temps de les administracions i de molts ciutadans i moltes empreses. Voldria destacar que en aquest procés d'impuls de l'administració electrònica hem comptat amb el suport de les administracions locals, a través, sobretot, del Consorci Administració Oberta de Catalunya, que, com saben, està composat per la Generalitat i per LocalRed, que avui tenim doncs, aquí el seu president. A ningú se li escapa que el món digital ha transformat el nostre món a una velocitat trepidant i el continua transformant. Comptem amb una majoria de ciutadans, a més, que estan absolutament preparats i en resta només que l'administració doncs estigui a l'alçada, no? Faci una aposta ferma i decidida per aplicar les noves tecnologies a la seva gestió diària, sobretot en la seva relació amb els ciutadans. Que resulti doncs, ben senzill fer tràmits administratius de la mateixa manera doncs, que qualsevol ciutadà compra un bitllet d'avió, de tren o reserva un hotel a través d'internet. És necessari, però, que tots aquests esforços no els fem cada administració per separat, sinó que els fem de forma coordinada. Si les diferents administracions afrontem els projectes de forma conjunta,
obtindrem serveis més complets, de major qualitat, donarem un millor servei als ciutadans i aprofitarem de forma més adequada els recursos de què disposem. Com més propera és l'administració al ciutadà, més serveis pots oferir i més adaptats a les seves necessitats. Per tant, quan parlem d'open data o de dades obertes, no ho hauríem de limitar a la pura anècdota de publicar el sou de l'alcàrrec o de l'alcalde, etc., sinó que el que es pretén és que hi hagi un ple coneixement per part dels ciutadans i de les empreses de les dades que maneja l'administració. També cal donar un pas més en aquesta línia perquè totes aquestes mesures, a més de fer possible la total informació al ciutadà, incentivin a les persones a opinar, a debatre i participar en l'adopció de les decisions públiques. Per això obrirem el govern, per això ja hem iniciat diverses iniciatives i en aquesta línia seguirem. No podem tampoc oblidar que no fa ni un mes el Parlament de Catalunya ha aprovat la llei de transparència, una llei que posa un seguit d'obligacions a les administracions catalanes molt superiors a les que posa la llei estatal. De tot això, segurament se n'ha parlat en aquest congrés. En resum, la voluntat del Govern de la Generalitat és la de posar a l'abast de la ciutadania tota la informació disponible amb un doble objectiu. Primer, facilitar la fiscalització per part de la ciutadania de l'actuació de les administracions públiques i un segon objectiu, que és que aquestes dades puguin ser reutilitzables i puguin ser útils als ciutadans i a les empreses i al final, com a derivada, crear noves empreses, innovar i ajudar a la recuperació econòmica, la creació d'ocupació, etc. I acabo dient, una mica referint, com avançava abans el director, que el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya ha vingut mesurant periòdicament l'avenç en l'administració electrònica dels ens locals catalans. I en funció dels resultats obtinguts s'ha donat lloc a un seguit de reconeixements que són els que ara es lliuraran. Per tant, a tots els guardonats els voldríem felicitar, expressar el nostre reconeixement, que faig extensiu a totes les entitats locals perquè l'esforç no és només, evidentment, dels premiats, sinó que tots ens consta que estan fent un esforç en aquesta línia d'implementar i avançar en l'administració electrònica. I, en definitiva, gràcies a tots vostès per ser aquí i ara passem ja al lliurament de premis. Gràcies. Molt bé, doncs procedim a l'entrega dels premis d'Administració Oberta. Igual que el congrés aquest, és la primera edició dels premis i continuarem donant-los periòdicament. Com ha avançat el secretari, fa 5 anys que des de l'OC estem mesurant l'estat de disponibilitat de serveis d'administració electrònica en els ens locals. I no ho fem preguntant què hi ha, sinó anant a mirar exactament en les webs o les seus electròniques dels municipis quins serveis es troben disponibles. Mesurem 21 paràmetres, com per exemple si es disposa de tauler electrònic, si es publica el perfil del contractant, si s'ofereix la possibilitat de fer tràmits en línia, si s'intercanvien dades, etc. Aquest tipus de coses. Són prestacions bàsiques. Moltes d'elles, la majoria diria, obligades per la llei. No mesurem altres prestacions més avançades, com poden ser tot el que és el món smart o intel·ligent. Aquí no ens hi fiquem. El resultat els hem anat publicant en el nostre web, en un mapa que, a més, em consta que és bastant visitat i es pot veure cada municipi què ofereix. I es poden veure tots els municipis de Catalunya. Avui el que fem és fer públic els millors situats i en els propers dies trobareu a la web del Consorci OC tota la llista ordenada de tots els municipis, així com els criteris utilitzats per fer les valoracions. Ens acompanyen i entregaran els premis, a més del secretari general del Departament de Governació, el senyor Lluís Bertran, ens acompanya també el senyor Valentí Junyent, president de Localred, alcalde de Manresa i vicepresident de l'OC. Ens acompanya també el senyor Marc Prat, secretari de Cooperació i Coordinació de les Administracions Locals de la Generalitat de Catalunya. I la senyora Petra Saiz, presidenta del Consell de Col·legis de Secretaris, Interventors i Tresorers de Catalunya.
Hem dividit els municipis en funció dels habitants i hem creat 5 categories. Menys de 1.000 habitants, de 1.000 a 5.000 habitants, de 5 a 20.000, de 20 a 50.000 i més de 50.000. Per cada una d'aquestes categories mencionarem els 10 millors situats. Els 3 primers pujaran a recollir el premi, jo ara aniré dient quins són, i es quedaran aquí per fer la foto posterior. En quant a la categoria de 1.000 habitants o menys, fins a 1.000 habitants, els primers premis, ex aequo, perquè han sigut 2, que no han tingut exactament la mateixa puntuació, per als ajuntaments de Foradada i Presens. Entrega els premis al senyor Lluís Bertran i recullen els premis per l'Ajuntament de Foradada, l'alcaldessa Maricel Segú. I per l'Ajuntament de Presens, l'alcalde Joan Heroles. El tercer premi, donat que hi ha hagut 2 primers, no hi ha segon, és per l'Ajuntament de Montclar. Entrega el senyor Marc Prat, recull l'alcalde Josep Vilà. La resta d'ajuntaments d'aquesta categoria són, en quarta posició tenim Pont de Molins i Gisclareny, empatats en quarta posició. Lladús, Sant Feliu Sasserra, Barberà de la Conca i Sant Quirze de Safaja, empatats també, i en desena posició, Veciana. Teniu aquí. En quant a la categoria d'ajuntaments de 1.000 a 5.000 habitants, el primer premi és per l'Ajuntament d'Avinyó. Entrega Lluís Bertran i recull l'alcalde Eudald Vilaseca. Segon premi, Ajuntament de Folgueroles. Entrega Valentí Junyent i recull l'alcalde Carles Baronet. Tercer premi, Ajuntament de Callús. Entrega el senyor Marc Prat i recull l'alcalde Enric Vall. La resta d'ajuntaments d'aquesta categoria són, en quarta posició, Sant Hipòlit de Voltregà, Avià, en sisena posició, empat de 4 ajuntaments, Sant Cebrià de Vallalta, Santa Pau, Santa Eulàlia de Riuprimer i Santa Maria d'Oló. I en desena posició, Juneda. Categoria de 5.000 a 20.000 habitants. Primer premi, també ex aequo, empatats als ajuntaments de Malgrat de Mar i Vilanova del Camí. Entrega Lluís Bertran i recull per Malgrat la senyora Conxita Campoy i per Vilanova del Camí. Hi ha hagut algun canvi? No, jo soc Joan Mercader. Val, doncs Joan Mercader. I per Vilanova l'alcaldessa Vanessa González. Tercer premi per l'Ajuntament de Masquefa. Entrega la senyora Petra Saiz i recull l'alcalde, senyor Xavier Boquete. En la resta d'ajuntaments d'aquesta categoria, la quarta posició, tenim empatats 5 ajuntaments, Parets del Vallès, Torelló, Llinars del Vallès, Santa Maria de Palautordera i Tremp. Després tenim Sant Fost de Campsestelles i Polinyà. Categoria de 20.000 a 50.000 habitants. Primer premi per l'Ajuntament de Manlleu.
Entrega Lluís Bertran, recull l'alcalde Pere Prat. Segon premi, Sant Feliu de Llobregat. Entrega Valentí Junyent, recull l'alcalde senyor Jordi San José. Tercer premis, empatats dels ajuntaments de Cambrils i Castellar del Vallès. Entreguen la senyora Petra Saiz i Marc Prat. Recullen per Cambrils l'alcaldessa, senyora Mercè Dalmau. I per Castellar l'alcalde, senyor Ignasi Jiménez. La resta d'ajustaments d'aquesta categoria tenim Esplugues de Llobregat, Santa Perpètua de Mogoda, el Masnou, Salt, Vic i Igualada. Ajuntaments de més de 50.000 habitants. Primer premi, Ajuntament de Terrassa. Entrega, Lluís Bertran recull a l'alcalde, senyor Jordi Ballart. Segon premi, Ajuntament de Viladecans. Entrega, Valentí Junyent, recull el tinent alcalde, senyor Pere Gutiérrez. Tercer premi, el Prat de Llobregat. Entrega, senyor Marc Prat, recull el tinent alcalde, senyor Rafael Duarte. La resta d'ajuntaments d'aquesta categoria són Mollet del Vallès, en cinquena posició empatats Barcelona i Cerdanyola del Vallès, a continuació Granollers, Mataró, Manresa i Reus. Passaríem a fer la foto de grup. Molt bé. Molt de gust. Molt bé. Si vol, el resta d'alcaldes que han sigut nomenats entre la posició 4 i la 10, si volen, poden pujar també per fer una foto de grup tots. Això és bàsic, és fonamental. Sí, sí. Eh? Pugen...
Molt bé. Continuem amb l'acte.